Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 en punt i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Alexia Putellas! Alexia Putellas! Després de tot el mes de novembre portant a convidats molt interessants i d'anar dijous passat al Teatre Regina amb un públic borratxo, preciós i entregat, avui torna la calma, avui podrem parlar tota l'hora nosaltres, que per això ens vam inventar aquest programa. He pogut llegir algunes crítiques que ens fan els espectadors més motivats i la que més es repeteix és que no deixem parlar el convidat. Doncs bé, amics i amigues, us munteu un podcast, convideu aquesta gent i els deixeu parlar vosaltres. Munteu un podcast. El Barça de Xavi Hernández segueix puntuant de 3-3 a la Lliga, tot i fer un joc pobríssim al camp del Villarreal, el que bona part del partit va semblar un equip entrenat per Ronald Koeman. Però no, Ronald Koeman ja està a casa seva i abans que acabi l'any haurà cobrat els 10 milions que l'aferraven a la banqueta blaugrana, tot i no tenir ni puta idea de què estava fent. Molt ben dit, Andreu. Tertúlia picadeta, tocant tots els temes que voleu que toquem. Sí. El Manel ens porta informació i no opinió, el Magí es posa els descansos, que ja fa fred. I farem una trucada al nostre historiador preferit. Ho acabarem tot, si el temps ens ho permet, amb el gran joc de les portades. 1, 2, 3. Cutifarra, de pagès. La Sotana. Dito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Tranquilitat, som els 4, més l'Enric, per tant som 5. Estem aquí tranquils. Manel Vidal, bona nit, com estàs? Estic bé. M'ha agradat molt això que has dit de la gent que, si no li agrada que no deixem parlar al convidat, que la donguin pel cul amb una canya escardada. No, la línia vermella jo posaria amb això de 1, 2, 3, comencem. Si poguessis, 1, 2, 3, no t'agrada? No fer-ho mai més. Feia molt de temps que no ho feia, sabia que tu et molestava i només ho he fet per això. No fa vergonya. Però l'1, 2, 3 normalment és una cosa que va bé perquè és com... Marca. Sí, la gent ja sap que després del 3 ve la sortida. Sí, llavors, bueno, he pensat, al Manel això no li agrada perquè és un tio ja que s'ha professionalitzat amb la competència i que, bueno, al final és un tio ja molt... Estàs molt professionalitzat, cabrón. Sí, molt professionalitzat. Llavors he pensat, això li molestarà. Per portar aquesta sudadera que se m'acabessis en un menjador social, t'agrada? A partir del... No té marca, eh? Començo ja amb els tons ocres. No t'agrada la marca, tu, eh? No m'agrada la marca, de veritat. I sobretot perquè és cara. La marca és cara, aquesta marca? No, la marca és cara. Aquesta no sé, això no sé què és. Ah. Ho trauré perquè feu calor d'aquí. Magí García, bona nit, com estàs? Sí que fa calor, sí. Mira, com he recordat que fa un temps, que vaig dir un dia, cada dia amb menys ganes de viure, més por de morir-me. Ostres, quina frase, tu. Aforista. Però això és la frase, eh? És la frase. Sí, però bueno, comporta molt desassossec, aquesta frase, no? I com ho fas, això? Com vius? Entre l'espasa i la paret, no? Però la vida final és això, eh? Torna a dir la frase. La vida és anar tirant. No, perquè la gent la pugui tornar, perquè està gent tirant enrere per la frase. La frase és, els feixistes del futur. La vida és ir soltando l'astre, deia Daimiel amb Andrés Montes. Sí, això ho dius quan ets ric. Et juro que aquesta conversa m'estava recordant a les mitges parts de del Daimiel i el calvo de Movistar, que no sé mai com es diu. És que no escolto, tio. No, el calvo de Movistar. Ah, l'altre, Guille no sé què. En anglès. Guille no sé quantos. Ah, tu et poses en anglès? A mi m'agrada escoltar-ho en anglès. Però quan hi havia el Canal Plus fa 20 anys... Saps que pots posar languages? Sí, sí. Movistar no poses. I per això poso en anglès. Tu escoltes en castellà? Jo sé. Ha sonado chof? Ha sonado chof, Daimiel! Hòstia, no ho suporto. Ha sonado juro holiday! M'agrada més quan diuen bang! Bang! Això ho diu el dels Hornets. Dels Hornets. Bang! Ningú sap de què esteu parlant. Joel Díaz, bona nit, com estàs? Si estàs bé, pots dir. No, és que jo tinc una pregunta oferta. No, és que no, quan estic bé ho dic. Hi ha una pregunta que m'he fet aquest matí i és si tens algun missatge per Xavier Sala Martín. Bueno, collons, crec que t'has ficat el candau a tu. Sí, el candau és una mica... Ficar-se el candau és una mica fer això a Twitter?
Sí, és una mica això, o de drama. Sí. O de drama. Per la gent que ens escolti per iVox o per Spotify, sí, aneu a YouTube, mireu aquest moment concret i entendreu el context. Sí. Ja. Quin YouTube? Quin YouTube? Quin YouTube, no, quin moment. Això amb això fet un gest. Ficar-te el dors de la mà al front, com sempre intentem no perdre la gent que ens escolta sense veure'ns, perquè és molt important. Sí, no, no, que el llegir no ens faci perdre l'escriure. Exacte, i que els estalvis, no ens facin la no sé què. Perdre la, el gasto. La, no me'n recordo com era això. És igual, el Manel. Xavi Salamartín, tens alguna cosa a dir-li, no? Bueno, que vingui. No, que la rebento. No, vols que parli? Sí, rapidíssimament. Bueno, doncs em sembla una puta vergonya que aquest senyor, cada vegada que algú necessita un economista a TV3, se'l truqui com si fos una mena de científic, diguéssim, amb... objectiu que fa pedagogia sense interessos ideològics, quan és tot el contrari, i ja està. A qui trucaries tu? Vaig fer una mica sí, de a mi això no em molesta tant com que ningú el rebati. És que mai el confronten, i quan el confronten amb gent com Beatriz Talegón, que l'altre dia estava allà al és que m'has posat amb un senyor que ha inventat, diu, la màquina del movimiento perpetuo, amb peces que ha trobat al seu taller. Vale, o sigui, on va passar això? Beatriz Talegón ha descobert un senyor molt vell, de no sé quin lloc d'Espanya, que diu que ha inventat la màquina del movimiento perpetuo, que és una de les paradoxes de la història de la física. Vale? Vale. Que és una màquina que, en teoria, funciona sense energia, vale, donant-te energia infinita. Vale? Sí, llavors, el tio, quan el van apretar una mica, va confessar que la màquina aquesta que havia inventat ell amb peces de Duracell trobades a un descampat anava amb piles. Ah, de veritat? En sèrio? En sèrio? Literalment anava amb piles. Bueno, per empezar un empujón necessita piles. Bueno, és molt metafòric, no?, de la mena de treball periodístic que fa la Talegona aquesta, que mare meva. Bueno, comencem amb això que estem fent sempre, que és el futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi. D'on cobra ara la Beatriz Talegón? Imagina't, no sé què cobro jo. Diario 16, em sembla que és una cosa bàsica. Ja no existia això. I llavors alguna moguda, bueno, el fax va trincant, no? Una pagueta de paqui, de per allà. Deu escriure algun periòdic o alguna cosa. Crec que ven també Sandrés fets amb llaunes de la cola. Jo tenia un al passeig marítim. Crec que hi ha una nòvia que ho feia això, tio. Ah, sí? Sí. Només feia sandres o feia bicicletes, també? Perquè... No, només sandres. N'hi ha que fan bicicletes. No, però bicicletes i ja choppers. És... Harleys. És correcte. Harleys. Harleys. No, però això ja és... I has nivell... És haver fet és la diplomatura. Més, al final és haver fet... has de tenir unes alicates i temps. Sí. I llaunes. I llaunes. I habilitat. I llaunes. Bueno, pacients. Què has fet? El meu pare fa bonsais amb filferros. De veritat? Això m'ho estàs dient, juro, per Déu, de veritat? El meu pare fa uns bonsais que t'hi caig. Una abraçada des d'aquí. És el pare de Torrente, doncs. És veritat. Tio, no està tan fet caldo, tio. No està tan fet caldo. El pare de Torrente feia una cosa així. Sí, el Toni Leblanc. El Toni Leblanc. El teu pare... No. El teu pare fa bonsais amb filferros. Un pare molt manetes i un dia va anar a comprar filferros. Com un com si fossin un feix de filferros. Feix de filferros. I ell amb uns alicates doblegant. Sí. És molt japonès, això. I no ens en faria un? Jo en tinc una a casa, si vols. Home, no, el tema no el vull. Però em va fer tants que un dia va anar a la persona xinesa del bazar i li va dir no m'has filferro. No li quedaven. Es va quedar el filferro de tot persona del teu pare. Però ara per Nadal, un bonsai il·luminat, si algú ho vol demanar... O un arbre de Nadal. Clar, la sotana10@gmail.com i aviam si el teu pare fa... Aviam si fotran la primera pela. No, la primera no, que era fotut. Ja n'ha fotut, amb un bar et forres. Els García, va, deixa'm començar la tertúlia, home. No, un moment, Andreu. Tinc un amic que juga amb mi futbol que ens va explicar que l'altre dia el seu pare fa quadres, que després se'ls emmarca i se'ls penja, amb el Paint. O sigui, és un tio que fa... Sí, senyor. I a més a més... Va per guai. NFT és al revés. NFT és un tio que fa coses molt currades amb el Paint i a més estàvem tenint aquesta conversa i jo vaig estar tota l'estona pensant que estava dient el meu pare fa quadres amb el penis. I estava flipant. Era molt millor. Artista que ho fa, això. Sí. Segur. Sí, has de tenir un bon penis. Ha de ser pintura... I has de tenir un bon penis, Ha de ser pintura que no sigui agressiva. No pots tenir un penis de pit i mini, El que se'n diu una polla de carn. No, però si no, pots fer... No de sang. Pots fer puntillisme, també. Polla de carn. Depèn. Vale, companys. Pots treballar amb les diferents textures de la... Pots tenir diferent de poll. Vale.
Intentem anar amb el futbol, esborrem tot això, portem 9 minuts així. Recordem que el Barça ara l'està entrenant Xavi Hernández. Veient que aquests 3 primers partits de Xavi, els heu vist, els 3? Tu, sí, Manel, no? Sí, jo els he vist. No, Manel, tu no parlis. He vist un partit i he escoltat l'altre per la ràdio i l'altre no el vaig poder veure perquè tenia feina. Treballaves al Comedy Gold. Jo crec que no tens dret. O sigui, farem una cosa, tio. Digues. Quan tu no hagis vist el partit del Barça no pots parlar. Jo a aquestes alçades ja no penso canviar els meus costums. Que és... Bueno, sí, Manel, no. El Barça de Xavi... Els no vacunats. Però és que devalues, desprestigies d'alguna manera. No, perquè el Manel sap, Intentaré no devaluar. Vagi, tu tens opinió sobre el Barça de Xavi, eh? Vale. Efectivament. Llavors, doncs, comencem per tu. Quin aspecte creus que el Barça de Xavi hauria de millorar més? De tot el que has vist, la proposta de Xavi, quina... Dius... Home, d'entrada, no entenc Eric García lateral, és una cosa xaviada. Hi ha un... Amb el Villarreal. Ah, bueno. A què no vas... Jo no veig ben bé lateral. Villarreal, hem de dir. Bueno, jo dic Valle, és a dir, sobren, quan falta la defensa de 3 aquesta, els centrals s'obren en atac, però després en defensa es tanquen una mica i baixen els dos tios que estan ocupant les bandes, no? Abde i Jordi Alba. No, però estava bastant enganxat al lateral, sí. Eric García. A mi no em va agradar allà. Va jugar. Però bueno, el que falta, bàsicament, és un davanter que no sigui Memphis Depay. Però això no és culpa de Xavi. No, home, no, tio. Jo, o sigui, a mi m'agrada el Barça de Xavi. A tu el Barça de Clar, Xavi... No em fa por dir-ho. M'agrada. Quedarem quarts, eh? Quedarem quarts. Quarts? M'agrada, tio. Quarts? Ja t'ho firmo, eh? Un moment, ara anem a fer-me això. Joel, si la pregunta és, hi ha alguna cosa a la que jo em pugui agafar ja per començar a criticar Xavi? Not yet. Clarament no era aquesta la pregunta. Vaya rata, tu no, el que no pots fer és anar... No, però sí que puc criticar Xavi. El tema del germà donarà per molt. Ah, sí. Donarà per molt. Tota la pinta. I ojo, no l'acabis tu imitant, sí. Espiazo? Germà de Xavi. L'heu vist, amb uns AirPods. Aquest tio, quins estudis té? Però és el segon? Sí. És el segon. És el segon. És el segon, tio. No, ara de sobte... No sé ni com es diu. Òscar Hernández. Té Twitter. Sí. El de... No. Òscar Hernández es diu. Òscar Fernández. No, Òscar Hernández... Òscar Hernández. Ara, de cop, t'has com liat. Sí, és que no ha sopat. No ha sopat gaire bé. Manel. Jo, el Barça de Xavi, el veig un equip que està molt ben treballat. Molt bona pressió tras pèrdua. Es fa molt bona pressió després de pèrdua. Sí, 20 minuts. Això és veritat. Això és una cosa que s'hauria de millorar. El Barça de Xavi comença molt bé els partits i es desinfla. Però això és culpa de Koeman. Bueno, no els té ben entrenats. Sí, però no ho ha de millorar Xavi. Clar, però en 2 dies no es fa... Amb qui va jugar el Liverpool l'altre dia? No, en dos dies no es fa Notre Dame. Rome was a billionaire day, que deia la cantant aquella, no? La Beyoncé. You and me, to be. Mira, el Manel... Morxiva. Cada vegada, si ara baixés algú i digués de què va aquest programa, seria impossible que ho haguessin. De música. Mira, el Manel ja respon una miqueta a la segona pregunta que jo tenia. El Manel és molt intel·ligent. Que és que què li demaneu a Xavi fins que acabi la temporada? Tu li demanes quedar quart o alguna cosa més? Jo li demano classificar-nos per la Champions i, sobretot, que continuï fent una cosa que ja fa molt bé, que és que Xavi, com va dir Josep Català, diu els àrbits, també diu el Barcelona i Xavi diu serveis metges. Sí, és veritat. Serveis metges que jo no ho sentia des de Gaspar. Ara vindrà el Pruna. Això m'encanta, tio. Això és un entrenador. Mira, una prova que Xavi mola, que estigui, és lo nerviosos que estan a Madrid. És veritat. O sigui, lo nerviosos que està Pedrerol, lo nerviosos que està tota la gent del Marca. No tenia gens present, realment, li tenen molta tírria perquè els va fer, o sigui, els va rebentar durant molts anys. Sí. I parla català a les rodes de premsa, tio. És que només cal això. I perquè era segurament amb Iniesta, no? Hi havia com aquesta mena de rivalitat, dèiem que era el millor jugador del moment aquell. I ells diuen, els espanyols, que al final que hi ha gossos que oloren espanyols, era Iniesta i nosaltres dèiem que era Xavi, perquè era Xavi. Un entrena al Barça, l'altre anuncia Cripto. És un Cripto. El rotllo és que Iniesta els hi va donar el Mundial amb el gol aquell. Bàsicament, també els hi va donar Xavi amb tot el... O sigui, Xavi els hi va donar 2 Eurocopes i un Mundial, però ha quedat més com la figura d'Iniesta com una cosa més espanyolitzable, no? Sí. Perquè és espanyol, no? Sí. Sí. Tu, Joel, què li demanes a Xavi fins a final de temporada? Siguent una mica conscients de les limitacions que hi ha... Què li demano a Xavi? Sí. Tu què li demanes a Xavi? Allò que diries, home, doncs això és un mínim.
un mínim. Bueno, doncs a veure, d'entrada, classificar-nos... Borratxíssim quan repeteix la pregunta. No, gens borratxo, eh? Doncs mira la càmera. Un mínim seria, com ha dit el meu company Manel, és a dir, classificar-nos per la Champions, em sembla que això s'escapa a qualsevol... no, és que aquest any... No fotem bromes. Quarts i gràcies. Estem parlant de molts de quartos. Jo crec que quedarem tercers. És que l'Europa League, es veu que si no la guanya és una puta ruïna. Jo crec que quedarem tercers. I què més li demanes? Tercers. Li demano això i li demano que construeixi la base del Barça de l'any que ve. És a dir, doncs, hòstia, si vols jugar amb el Nico, el Gavi, tal i qual, tingues pebrots de ja començar a utilitzar els jugadors que, amb els que tu vols jugar en un futur i no utilitzar els jugadors Coutinho's. Que no penses donar-los minuts en un futur. S'ha de dir que és una cosa que ja feia Koeman i ja estava fent. Sí, però aquí hi ha un cas molt concret que és el de Gerard Piqué. Gerard Piqué és un central de la puta hòstia a hores d'ara. De la puta hòstia. O sigui, Gerard Piqué no està per deixar el futbol. No. Gerard Piqué sempre ha de jugar a la Juventus amb la xorra. Sens dubte. Però... aquí al Barça, el tio ja fa molt de temps que per culpa seva la línia de la defensa se'n va 10-15 metres endarrere. Que hòstia. Sí, que guanyat, Messi acaba de guanyar la pilota d'or. Ha guanyat la pilota d'or. La setena. Doncs felicitats. Sí, des d'aquí felicitats. A ell i a la família. Això que dius de Piqué, crec que tens tota la raó. I també crec que, ho deies de Sergio Busquets. I ara, la cosa aquesta tòpica que tothom deia de si el Barça juega juntito, Busquets pateix menys, igual era veritat. Jo tampoc no ho tenia clar, eh? Sí, i amb el que ens queda de temporada, tenint en compte que a Bayern no guanyarem, a Bayern. Això és una cosa segurament que el Busquets jugarà molts partits. Ara, en un futur, l'any, la temporada que ve, jo el Busquets segueixo pensant que en un partit a Anfield... li passen per sobre. Que l'altre dia vaig veure el Liverpool que va guanyar, no sé, 4-0 contra no sé. És que és increïble. O sigui, és increïble. Va molt ràpid. Però molt ràpid. El Busquets no pot jugar contra aquell mig camp. El 4 del futur del Barça és De Jong, és Nico o encara no juga al Barça? És Nico. És Nico. Jo crec que no, tio. Jo penso que sí. Tu creus que és interior, Nico? Jo penso que sí. Jo penso que és Nico i que davant ha de tenir De Jong Pedri. Bueno, doncs si és interior l'hem de reconvertir a pivot. Però què et diu? Gavi és el que pot jugar més d'extrem de tots aquests, no? Sí. Sí, bueno, Pedri pot jugar d'extrem. Jo crec que Pedri pot jugar d'extrem. El rotllo com jugava Iniesta, que m'ha agradat molt la idea de tenir un mig del camp hispà. Un mig del camp... hispà. Hispà. Sí, no té més. Em faria gràcia tenir... Per què t'agrada aquesta idea? Bueno, doncs perquè amb això sóc una mica així. O sigui, a mi m'agrada... O sigui, prefereixo que al Barça hi hagin jugadors espanyols. Ah, sí? Sí. A mi m'agrada. Espanyols o catalans? O sigui, estrangers pitjor que espanyols, espanyols pitjor que catalans, per exemple. Sí, sí. No sé per què faig aquesta diferència, cara. O sigui... Però no vols dir que si són de la Masia? No, perquè el Pedri no és de la Masia. O sigui, és a dir, si fructifiqués un trio al mig del camp, allò que anés sumant minuts que fos Nico, Gavi, Pedri... Hòstia. Sí, jo això ho veig, estic a favor de vendre'm De Jong per una pasta per pitjar un davanter. Mira, ja en són dos. Ja en són dos. Jo l'aguantaria encara i crec que Xavi pot donar-li. Crec que Xavi pot treure-li rendiment a De Jong i a més crec que Gavi pot jugar d'extrem. Però no tenim un ral. I hem de fitxar gol. No tenim un ral. I el gol va a pes. I va caríssim ara mateix. Aleshores, està guapo perquè estem tornant a parlar de futbol amb una mica d'il·lusió i una mica de ganes. Sí. Jo porto molts anys venint aquí. Ara ja estem parlant de que parlem de futbol. Fixa't com és tu en un moment... Perdó, per si a vegades m'agrada fer zoom out. He fet zoom out. El Manel, sobretot, no li agrada aquells podcasts que comencen parlant d'ells mateixos. Perdó. És una cosa que no li agrada. El Barça va empatar contra el Benfica i es jugarà l'accés a 8 anys de final a casa del Bayern de Múnich, que ja està classificat, però que dels últims 26 partits de Champions només n'ha perdut un. Ja. El Barça ha de fer millor resultat que el Benfica, que juga contra el Dinamo de Kiev, ja ha eliminat. Quines opcions li doneu al Barça de classificar-se pels 8 anys de final de la Copa d'Europa? No, zero. Zero, perquè no, tu saps matemàtiques. Aquesta... Això... I no són zero. El Bayern no s'hi juga res. Probabilitat. El Bayern no s'hi juga res. El Dinamo de Kiev tampoc. Nosaltres el que hem de fer és posar-li la pasta, que no tenim. El Dinamo de Kiev. No, i el Bayern. No, el Bayern té molts diners. És com anar a donar diners a José Elías. Clar, no. Sí. No. Havíem d'anar aquest dissabte d'helicòpter. Ja. Molta boquita, José. No, si ets tu. Jo no he tornat a tenir notícies del senyor Elías. Ets el típic que quedes amb ell, et truca i et diu on ets i encara no ha arribat.
A mi que em vingui a buscar amb el... L'helicòpter a la zona franca. A la zona franca. A la zona franca. Pintat de militar, de camuflatge militar, m'agradaria. Rotllo Vietnam. Hi ha helicòpters pintats de militar? De militar. De què s'estan camuflant? No, és una estètica. Per quan estan aterrats. És una estètica. Per quan estan aterrats. No, és una estètica. Que no es trobin a la selva, tio. Que no es trobin a la selva. A la fageda d'en Jordà. És una... Tu el que vols dir és que si es volen camuflar haurien d'estar pintats de blau. Clar. O de blanc, si ja no. No, però moltes vegades s'esperen a terra. Clar. S'esperen. Sí. S'esperen a terra entre la maleza. El que hauries... La mare de dir a mi. No, puc acabar el meu argument, sisplau? Sí, el teu argument de que no passarem contra el Bayern. El que necessitem molt és gol. Gol, és gol. Gol. És un gol més que l'altre. Això és com el bàsquet, vull dir, al final tu... Al final el gol és el que... Com el bàsquet, com el bàsquet. El compres a pes. El meu tio avi, quan estava dement, veia bàsquet i deia gol. Quartos pel Lomtiti, pel Coutinho, per tota aquesta xusma no els trauràs. Els traurà per algú una mica de cartell. Jo penso en dues persones, el Depay aquest, que potser te'n donen 20 o 30, i pel... Que estàvem ja preguntant pel partit contra el Bayern. Sí, el Bayern. Està responent la primera pregunta. Estava jo donant-li voltes. Doncs, si et sembla, Joel, si et sembla, et salto i anem a per tu, Magí, que has dit que li donaves zero opcions al Barça de passar 8 anys. Sí, a veure, no passa res per reconèixer que ara, o hores d'ara, el Bayern és un equip molt millor que el Barça. Molt, però molt. Vull dir, el Bayern... Però no juga res, eh? No és veritat que no jugui res al Bayern. El Bayern juga el que juguen els alemanys de tota la vida. Humiliar els altres. Exacte. Esclafar. A dir, mira que forts estem, mira que ràpid que anem. Tu creus que no guanyarem? No. Em sap greu. I no passa res, tio. No passa res. Jo no m'enfadaré amb el Barça. Jo tampoc m'enfado amb tu. En canvi, l'any passat, en aquestes alçades, m'hauria enfadat molt si no haguessin guanyat. Tu, Manel, què penses? Jo crec que no sé què farem, però sí que vaig a aquest partit amb una mica d'il·lusió. Perdoneu per una altra vegada tornar a parlar de la meta conversa. Jo miraré aquest partit amb la confiança que es pot guanyar. Miraràs el partit, Manel? Miraré el partit, ho prometo. Llavors, si no et surt cas, un bolo de... De Comedy Gold. De no sé què. Pot passar? Manel, bolo. Estàs? Del monòlogo de la... Manel, Manel. Vinga, va, que t'ha guanyat. No, és que no el veuràs. Joel. Aviam. Joel, hauràs quedat amb un grup d'intel·lectuals per repensar... No, jo el que segur que no em passarà a mi el dia del Barça és que hagi d'anar al Twitch de Ricard Torquemada. A mi això segur que no em passarà. No, perdona. A mi això segur que no em passarà. No, per aquí no ho vagis, eh? Perquè el Torquemada és un tio de puta mare que no em toca els collons mai. A diferència de vosaltres. Neteixa'm el mòbil, que me l'has empapat. Ara ja ens fotran fora d'aquest estudi i haurem d'anar a Ràdio Primavera Sound. No, baix cap concepte. Jo allà no hi vaig. No, jo tampoc. No, no, home, Powered by Seat, no. Powered by Seat. No, se sembla independent. Teniu el polla del sistema ficada per l'altre. Quan hi vaig anar, vaig trencar la porta amb el cap. Vaig intentar entrar a Ràdio Primavera Sound i vaig trencar la porta. Vaig netejar-te això, Andreu. En el cas de que no... Deixeu-me el teu jersei. En el cas de que no ens classifiquem per 8ens, aniríem a l'Europa League. És un drama anar a l'Europa League? Sí. Jo crec que sí, perquè jo tinc entès, amb el meu coneixement de futbol, que és limitadíssim, que l'Europa League és una competició que només surt a compte jugar si guanyes. Això diuen, sí. Si no... Però com a què? Però econòmicament o esportivament? Econòmicament. Però estàs pensant tota l'estona econòmicament? Jo estic parlant esportivament. Home, quin benefici esportiu té la puta Europa League? Home, doncs que tens més opcions de guanyar l'Europa League que la Champions. El Barça. Money talks, baby. Però quin prestigi té l'Europa League amb tot el respecte, tio? Tu no celebraries l'Europa League si el Barça la guanya? Tu, en sèrio, tu vas a Canaletes i celebrar l'Europa League? Jo no celebro les coses a Canaletes entre gent. Després del que hem sigut, tio. Ni vas al camp, ni vas a Canaletes, ni vas allò. Pots callar un moment que tu tampoc vas anar al camp l'altre dia que plovia i no vas anar ni al camp? Home, clar, perquè plovia, tio. Llavors, tu no celebries l'Europa League, Joel? No. Ai, Magí, què et dius? No. Tu, Joel, celebries l'Europa League? No tinc cap vergonya a dir-t'ho, eh? Què vol dir celebrar? Celebrar vol dir... Celebrar vol dir anar a Canaleta, rua... No, a Canaleta no, a Canaleta no, tio. Vol dir emborratxar... No, no, celebrar és rua, tio. Sí, senyor. Recordo la celebració de l'Europa League, que em vaig emborratxar aquell dia amb 4 o 5 amics... Absolutament sí, aquell dia, perquè... I a més vaig acabar follant... Evidentment que sí, tio. L'Europa League està molt difícil, eh? Molt. Hi ha el Borussia de Holland. Hi ha el Borussia, hi ha el Nàpols. L'altre dia vas dir, escortaràs, si no m'equivoco, el Borussia de Juntelar. Sí, sí, sí. De tot Catalunya, no, perquè són 500 espectadors. Bueno, hi ha el Borussia, hi haurà el Nàpols, el Napoli, el Sevilla, la Real Societat. Ojo, no hi hagi la Real Societat. No, no hi hagi el Villarreal i el United. L'United. Tu celebres arribar a unes semis de Champions? És que jo vull saber si tu ets... No, té més mèrit arribar a unes semis de Champions? Cola de León o cabeza de ratón? Tu què t'agrada ser? Sí, senyor. Digueu?
A mi m'agrada ser ojete sí? de cagarro de mare. Que no, a tu què t'agrada ser? No, no, digue... no, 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 Perquè per tu arribar a ser... Cola de re... A mi m'agrada ser cabeza... De león. Ratón. De gos. O sigui, el meu rotllo, el meu rotllo. No, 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 és que és un fals dilema. No, és un fals dilema. Sempre de fugir, sempre de fugir el conflicte. Europa League o semifinals de la Champions és... O vuitens, és cola de león... Cola de león. O cabeza de ratón. Què vol ser? És que jo vull ser cabeza de león. No. I per ser cabeza de león, primer has de ser... Cola de león. Cola de león. Vale, per tant, cola de león. Tu prefereixes anar 8 anys i que ens en fotin 12 a poder guanyar l'Europa League. Sí, senyor. És així. Tu, Joel? Sí, jo sempre, sempre, sempre cabeza de ratón. Sempre cabeza de ratón. Sí. Tu, Manel? Jo sempre, sempre, sempre cola de león. Cola... Ep, aquí tenim... Home, les nostres trajectòries respectives així ho avalen. Així ho avalen. No? Cabeza... No sé per què ho dius, jo, ni em vull enfadar. No em vull enfadar. Jo vull reiterar que jo prefereixo ser... No era ofensiu en aquest cas. No sé per què ho dius. Tu als llocs on treballes sempre ets cabeza de ratón. Tu treballes a programes pues, que estan començant. I jo treballo a programes i hi ha una mica... Consolidats. I jo sóc el becari. Clar, correcte. I tu ets l'estrella. No, però per exemple... Però per exemple, el Joel aquí és cabeza de león. Ja no tant, és que no s'hi esforça gaire. El Joel aquí és cabeza de león. I tu sí? No, però fas ASMRs, fas tot els anys. La pilota d'or sí. masculina l'ha guanyat Leo Messi. La masculina, dic. A la masculina, no. La pilota d'or masculina l'ha guanyat Leo Messi. La pilota d'or femenina l'ha guanyat Alexia Putellas. Sí, des d'aquí felicitar a Verdaler, que estava nerviós. A Verdaler estava nerviós. Sí, no pel tema de Messi, pel tema d'Alexia. No, és que Verdaler... Vosaltres creieu que són merescudes amb dues pilotes? Home... Magí. Comencem per la... Masculina, si et sembla. Per la femenina, per la femenina, si et sembla. A mi, el que... A mi em sembla molt bé, Alexia Putellas. A mi el que em sembla que no hauria d'haver passat és que Aitana Bonmatí no estigués nominada, per exemple. Hi havia 5 nominades del Barça, eh? Sí, però, tio, faltava Aitana, faltava... A tu què t'agrada, Aitana? Que és catalana. La Graham Hansen, no, però l'Alexia Putellas també és catalana. No, però la Graham aquesta és molt bona, també, tio. Però Aitana Bonmatí, per exemple, a tu què t'agrada d'Aitana Bonmatí com per haver-la ficat entre els 5 primers? Croquetetes que fan molta qualitat, molta... En els partits decisius... No, Magí, jo m'ho crec, eh? Aitana Bonmatí va jugar molt bé els partits que jo vaig veure femenins, que van ser els que van fer el Twitch nosaltres. Diria, no ho sé... MVP de la final, em sembla. Diria que va ser MVP de la final. No és valuable pel... No és Alexia? No és valuable player. Podria ser Alexia, eh? I de Leo Messi us l'esperàveu, la setena. Leo Messi es mereix aquesta pilota d'or? Sí, sí. Una mica per desert. Va guanyar la Copa Amèrica. Però ha sigut per desert. Va guanyar la Copa Amèrica? Però ha sigut per desert. Des de quan el Balón d'Or guanya? Ha sigut perquè aquí li dones. I és Pichichi. A Donnarumma, a Lewandowski. És que el tema és... A Kanté, que va guanyar la Champions. Què dius, tio? A Kanté? Manel, què dius, tio? Hola, què va fer, hola, què va fer Messi? Li dones la pilota d'or a Kanté? Una cosa, què va fer Messi l'any passat? Qui collons és Kanté, Manel? No, però què collons no feia? Manel, Kanté no. Manel, però passa una cosa, que és que avui dia... 30 gols a la Lliga Espanyola i no va guanyar la puta Lliga. Kanté? Avui dia, Mohamed Salah és 10 vegades millor jugador que Leo Messi. No és veritat. No és veritat. Sí, i no passa res. Individualment no és veritat. Que és més decisiu? T'ho compro. Que és més bo? No. No. Molt bé. Fins aquí. Molt bé. Ara estàs opinant, eh, Andreu? Bueno, per sí. Ja pot opinar, no, no, també. No, m'agrada. No, no, si no podrà opinar, Andreu. Ho digui, ho digui. Quants partits aquest any ha guanyat ell sol, Leo Messi? Cap. No, però Leo Messi ha anat a retirar-se al Paris Saint-Germain. Li han donat la setena pilota... Sí. O sigui, li hem donat la pilota d'or a un senyor que està retirat. És el Qatar d'Europa. El Qatar d'Europa. Li hem donat la pilota d'or a un senyor que està fent Dray Martínez. Dray Martínez. No, però que parles així de Leo Messi, Magí. No, jo no parlo. Mosco Mules. Kill your father. Jo no li dec respecte a una persona que ja no juga al Barça. Ah, no? I ja no li dec respecte. Ah, no? Quan es retiri ja en parlarem. De moment és un rival. De moment és un rival. Santa puta divina. Però bueno, va. Deixem un moment a Leo Messi, perquè al final Leo Messi no seria ningú si
fa 122 anys no s'hagués creat el club que es va crear, que és el Futbol Club Barcelona. Home. Avui! Avui! 122 29 anys. De novembre... Seria este senyor, com va dir Faust. Avui, 29 de novembre del 2021, fa 122 anys que es va fundar el Futbol Club Barcelona. Tots dempeus. Vosaltres recordeu el centenari? Pensava si deia si me'n recordava de fa 122 anys. No, jo sí. No, el centenari sí, no recordeu. Sí, a mi em passa una cosa, que és que si m'esforço molt puc recordar una cosa que no he viscut. Perquè m'imagino, me l'invento. Sí, sí. Com el get-back de Paul McCartney, per exemple. Sí, el meu cervell s'ho inventa. Jo, al centenari, tinc la samarreta. És preciosa. Molt maca. És preciosa. Estàvem en la merda. Sí, però és preciosa. Érem una puta merda. Però era Núñez encara, eh? Sí, clar. El president, sí, i era Bengal l'entrenador. Sí, senyor. Molt maca aquella samarreta, molt bé les festivitats. Vam fer un programa a TV3 que es deia Aquest any 100, que presentava l'Antoni Bassas, que me'l vaig menjar tot. Molt era interessant, molt vaig aprendre molt. Sí, i anava Johan Cruyff de tant en tant. Sí. I estava molt bé. Vosaltres, de la història del Barça, si la poguéssiu mig classificar una miqueta amb lo no viscut i lo viscut, us podríeu separar per etapes? Jo m'ho he preparat, això. Ah, home, Manel. Vale, Manel, perquè jo no ho tinc. Sí, 122 anys. Sí. Jo agafo les etapes històriques del planeta Terra i les aplico al Barça. Llavors, la primera etapa històrica del Barça és la prehistòria, vale, que és tot allò de que les pilotes estaven fetes de draps, els porters, sí, portaven aquells guants de llana, tots els futbolistes fumaven, perquè encara es pensaven que anava bé per la salut. Durant una època ho recomanaven, ah, sí? Fumar per la salut. Sí. Com beure una copa de vi. Correcte. Això em sembla que encara ho diuen. Llavors ve l'edat antiga, que jo ho marco l'inici de l'edat antiga, en quan arriba Ladislau Kubala, els jugadors aprenen a xutar amb afecte. Afecten bé. És molt important. Afecten bé, no afecten bé, perquè... No en sabien, només xutaven recte. Van entrar Ladislau Kubala com el futbolín, i llavors això és l'edat antiga. Després d'això ve l'edat mitjana, que és un temps de molts anys, que és a partir de que Núñez guanya les eleccions, vale, i al cap de pocs anys fitxa Johan Cruyff d'entrenador. Llavors aquí comença la divisió cruyffistes contra nuñistes, això és l'edat mitjana, i el Barça es converteix en un club guanyador per primera vegada a la història amb Wembley 92. Sí. Després d'aquesta ve l'edat moderna, vale, que és el Barça més triomfal de la història, liderat per Joan Laporta, Pep Guardiola i Leo Messi. Comença el 2003 i acaba el 2021. I llavors ara estem a l'edat contemporània de la història del Barça, que és quan l'estiu passat marxa Messi del Barça, comença l'edat contemporània, és l'etapa actual, i és una mica de Humans of Post-Barça, vale? Que tu no saps què passarà. Probablement doncs, acabi amb un àrab comprant el Barça i fent un shisha lounge al Camp Nou. Bueno, doncs per parlar una miqueta dels 122 anys del Futbol Club Barcelona, jo crec que hem de trucar al nostre historiador de referència, el senyor Estanislau Fontbernat. Aviam si podem trucar. Senyor Estanislau Fontbernat? Senyor, home, Fontbernat, abans que em pregunti... No sóc el Carlos, senyor Fontbernat, abans de que em parli ja vostè del Carlos. Ai, no me'n parlis del Carlos. Què passa? El trobo tant a faltar. Però no li diguis, eh? Si no hi parlo amb el Carlos. El que trobo més a faltar són aquelles mans que tenia de forner. És l'únic amor que he tingut després de que la Marisol, no sé si te vaig comentar, que va morir l'accident aquell d'arxiu que li van caure 900 quilos de retalls de premsa sobre pobreta. I el Carlos va ser l'únic que em va tornar a fer sentir coses, nen. Així de clar t'ho dic. No, però jo no conec el Carlos. Me'n penedeixo d'haver-li dit mai el que sentia. No li vaig dir, no li vaig dir mai. El Carlos. Mira, bueno. Carlos, si m'estàs oyendo, te he querido. Bueno, sí. Te he querido, sí, Carlos. Sí, senyor Fontbernat, tal dia com avui, jo el trucava perquè tal dia com avui fa 122 anys es va fundar el Futbol Club Barcelona i hem volgut trucar perquè vostè és expert en història... Avui és 29 de novembre! Clar, Estanislau, avui justament és 29 de novembre! Com me n'he pogut oblidar? Si cada any, nen, cada any, des que tinc ulls de raó, cada 29 de novembre agafo la crònica censurada del gran Domingo Balmanya, avi! Què vol dir? Què? Perquè la nissaga Balmanya són 8 generacions de cronistes deportivos. Tots es diuen Domingo. Però m'està dient que hi ha una crònica... Cada 29 de novembre hi ha una, sí, crònica censurada sobre l'acte fundacional del Foot Club Barcelona, i la rellegeixo cada any. Però m'està dient que hi ha una crònica censurada, eh? Sí, l'havia de publicar a La Vanguardia, però bueno, la correcció política de l'època no acceptava la prosa salvatge i crua del Balmanya de l'època, no? Però... Era un periodista que explicava les coses tal com eren, no? Però, senyor Fontbernat, la té aquí com per... No? Sí, senyor Fontbernat, un moment. Quan jo parlo, intenti fer silenci. La vol llegir ara? La té aquí com per llegir? Era com un pintor impressionista. Home, no pot passar, que no m'escolti. Domingo Balmanya te pintava traços...
Senyor. Vols que te la llegeixi, nen? Clar, és el que li estic demanant. La té aquí, senyor. Va, no, és que no m'ho demanaves. Sí, home, si li estic demanant, el que passa és que vostè va a la seva. Barcelona, a 29 de noviembre de 1899. A las 8 de la noche diéronse cita en el gimnasio Soler, cito en la calle Montjuïc del Carmen de la ciudad Condal. 12 prohombres reunidos para con la misión de llevar a cabo la fundación del Club de Fútbol Barcelona. Entre malos olores, prostitutas y sifilíticos tiritando de frío, hálleme yo, don Domingo de Almaña, y ha recuperado de mi tuberculosis. Pero como aquejado también de gota, con gran hinchazón de tobillos y pies, sí, me desplazo al acto rodando dentro de un barril de alquitrán, aprovechando la suave pendiente de la Vía Laietana que me lleva directamente a... ¿Has visto quina prosa, nen? No, es increíble. Me lleva directamente hacia el inicio de la calle indicada, ya sin pendiente, vale, por la cual me muevo gracias a la ayuda de un policía que me permite agarrarme al prepucio de su caballo hasta la mismísima puerta del gimnasio, sí, donde me recibe el famoso maestro de esgrima, don Ferruccio Girovich, anfitrión del acto en cuya sala de armas se celebraría el absurdo acto de fundación, fíjate aquí lo que digo, de un club deportivo dedicado a una disciplina sin practicantes conocidos en esta mi bulliciosa y peligrosa ciudad, tan rendida deportivamente a las disciplinas clásicas barcelonesas, sí, como el atletismo, sí, el boxeo, el ciclismo o el tiro a l'anarquista con escopeta de perdigones. Però, senyor Fontbarrent, això és molt llarg per llegir-ho ara aquí. ¡Calla, subnormal! Una vez ya llegados todos los asistentes al acto de fundación y hechos, sí, los pertinentes saludos entre ellos a base de callaballescos, tocamientos de genitales por encima del pantalón, a la voz de ¿qué pasa, pichón? Proceden los prohombres y quien escribe estas líneas a tomar asiento en la supuesta sala de armas de don Ferruccio, sí, que resulta ser un fumadero de opio donde cuentan mis ojos cansados hasta 14 hombres, fíjense lo que es, desnudos e inconscientes y haciendo en el suelo sobre un enorme charco de heces. Sí, senyor Fontbarrent, no anem bé de temps com perquè vostè així pugui... Així com es va fundar el Fontbarrent! Vostè no pot parlar tota aquesta crònica. No sé si podríem saltar-nos les coses personals del cronista, bueno, sí, i passar directament a la part important, ei, de la crònica. Llavors et perdràs la lírica costumbrista de Balmanya, que a mi m'agrada dir, com t'he dit abans, que és un pintor puntillista, no? Sí, sí. Que pintava la rosa de fuego, no? Sí. La Barcelona que no dormia mai. No? Senyor Fontbarrent, anem per feina, sisplau. Vagi per feina. Bueno, doncs llavors passo directament a la part on parlo de la fundació. Sí, és que és precisament per això que l'hem trobat. Espera, que aquesta pàgina està enganxada, eh? És que saps què passa? Que en aquesta, sí, pàgina, al dorso, hi havia la pàgina del gran Alberto Culo Abierto. Què? El Rayo de Ébano, que li deien. Era un boxejador de l'època que, bueno, va venir de Cuba. Era un boxejador? Sí, bueno, però no era gaire bo. Perdia tots els combats per KO, però era guapíssim. Era guapíssim. El Domingo de Almaña, avi, té una crònica d'un combat seu boníssim. No, però no podem... Començava dient el gran Alberto Culo Abierto. No, però senyor Fontbarrent, no podem... Pierden el ring, però gana en la cama. Sí, però senyor Fontbarrent, anem a la fundació... Té les més altes, però bueno. Senyor Fontbarrent, anem a la fundació del Barça, sisplau. Cala, ja la tinc bé a la pàgina perquè l'he tirat a liento. Quan et passi això, nen, amb el semen... Què? Mai forcis el paper. I has de tenir vapor. Com? Vapor i paciència. Vapor i paciència, vale, per separar, bueno, les dues, okay, pàgines. Vale, vale, llavors va, per favor, segueix perquè anem justíssims de temps. Diu Balmanya. Sí. Literalment. Literal, sí, va. 12 hombres, 12. Como los apóstoles certificaron la fundación del primer club de fútbol. Sí. Y lo celebraron con gritos de ¡Viva el Fútbol Club Barcelona! ¿Dónde están las putas? ¡O vámonos que huele a mierda! Pero... Bajo el liderazgo del siempre apuesto y borracho Hans Gamper, un suizo afincado en, sí, Barcelona y conocido por su afición al fútbol y a la cocaína, 11 hombres más firmaron el fundacional documento, a saber, Pedro Cabot, un retrasado mental heredero de un imperio textil, Josep Llobet, proxeneta, Carlos Pujol, esclavista retirado, Enrique Ducay, conocido en Pedralbes por saber beber whisky por el culo, Omar, Bartomeu Terradas, médico especialista en lobotomías, y Luis de Osó, que afirmó estar allí solo por el opio. A estos 6 prohombres barceloneses se unieron 2 apuestísimos suicios, suicios que acompañaban a Hans Gamper. ¿Quién eran? A saber, Otto Kunzli,
relojero y Walter Wild, chocolatero, ambos rubios de ojos azules, de mente abierta y alma aventurera, sin prejuicios afectivos, además del alemán Mayer, y los dos hermanos ingleses y esquizofrénicos, John y William Parsons, con los que quien escribe estas líneas acabaría pasando la noche en una gran cama redonda que tuvo a bien prepararnos la gran Madame Le Guaret, dueña del mueble con menos ratos de la Rambla. ¡Ay! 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 La porciana del millor, quan explica l'orgia amb els inglesos i els suïssos, que és com un xiste d'aquells que són dos ingleses, dos suïssos. A casa de la Madame Le Guaret. Jo crec que s'hauria d'obrir un blog, un mèdium, senyor Stanislau, i publiqui el seu diari aquí. La sí, jo crec, jo, crec, jo crec que té, és que té moltes històries. Sí. Que parla. Senyor Stanislau, és que ens hem quedat sense temps. La crònica continua així. No, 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 podem... Walter, no, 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 no. Senyor Fontbernat, el penjarem. Un dia, un dia dedicarem una hora només a vostè perquè ens pugui parlar de tot això. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Quan vindries a casa? No, no vindré a casa. Sí, va, senyor. 70 euros, nen! Ja li enviaré algú. No te toco ni un pèl, només senyor, me toques tu. Senyor Fontbernat, és que hem de passar directament, hem de passar directament a la secció del Manel Vidal. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. Tú sí que eres un hijo de puta. Y el nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. És que m'ha fet molt de riure el llit rodó i Madame Le Guaret. Madame Le Guaret. Manel Vidal, avui portes opinió. Ai, no, informació i no opinió. Sí, efectivament, Andreu, aquesta setmana a Informa Vidal fem una parada tècnica, ens aturem un moment i decidim no donar-li a la gent el que la gent vol, perquè la gent sempre demana, doncs això, dietaris, ASMRs... És molt important no fer-li sempre cas a la gent, perquè us explicaré un secret, i és que la gent és subnormal. Vale? El client no té mai la raó, en general. Deia que aquesta setmana no li donarem a la gent el que vol, perquè aquesta setmana torna al periodisme, però al periodisme en minúscules, vale? Que al cap i a la fi és el motor fundacional d'aquesta nostra secció. Sí, i torna al periodisme perquè aquests últims dies hi ha hagut novetats en el cas Barçagate, que com ja sabreu és la campanya de difamació que el Barça va encarregar a I3 Ventures i que van destapar l'any passat els admirats companys Adrià Soldevila i Sergi Escudero, siguent aquest últim el millor periodista amb nom de DJ de Flashback de la història. Vale? Hi ha bàsicament dues novetats importants pel que fa al Barçagate, us ho explicaré molt ràpidament. La primera novetat és que els Mossos d'Esquadra han demanat al Barça que els entreguin la due diligence i el forensic. Molt ràpidament us explico la diferència entre una cosa i l'altra, per si hi ha algun oient que sigui doncs, neòfit o poc versat en aquest tema. Jo mateix. La due diligence és una auditoria externa que va encarregar la Junta de la Porta per investigar el Barçagate i que es va acabar al setembre, i el forensic és una altra auditoria que també va encarregar la Porta i que va començar just quan es va acabar la due diligence. Vale? La diferència principal és que el forensic és una auditoria més extensa, més profunda i encara està en marxa. Vale? Els Mossos han demanat tenir accés a aquestes auditories perquè sospiten que hi ha proves que el Barça no només va encarregar una campanya de desprestigi contra expresidents, exdirectius, candidats polítics i jugadors, sinó que a més va fraccionar els contractes d'aquesta campanya en diverses parts de menys de 200.000 euros, que com menors, ja sabreu... Són els menors. Exactament. És la manera d'esquivar, no haver de passar els controls interns del club. Tot el que estigui per menys de 200.000 euros, no sé si no ha de passar per l'assemblea o no ha de passar pels controls interns. No ha de passar per la Junta. Per la Junta. Exacte, directiva. No ha de passar per la Junta. Tota aquesta turra jurídica que us acabo de fotre, com es resumeix? Es resumeix dient que tot plegat apropa una mica més Josep Maria Bartomeu i Floreta al Talego, vale? Que ara mateix és el més a prop que estem de guanyar un títol aquesta temporada, vale? Sí, sí. Què preferiu, companys? Un triplet normal o un triplet de Copa del Rei, Europa League i Bartomeu al Talego? Absolutament el segon. Absolutament. Absolutament el segon. Absolutament. Absolutament el segon. Però sense dubtar-ho. Encara que sigui... Fica'm el Joel. Ara, qui estigui veient el programa per YouTube, pot veure un fotomuntatge amb una recreació bastant realista de com seria aquest títol de Bartomeu al Talego. M'agradaria que estigués al Talego. Talego amb traje. És que podria... Caïnés amb traje, eh? I amb unes barres molt finetes. Unes barres molt finetes, probablement fetes amb Photoshop. No sé si recordeu que l'any 2017 Sandro Rossell va entrar a la presó i nosaltres ho vam celebrar i ens vam ruixar amb xampany i vam anar a beure moltíssims gin tònics i després ens vam fer un tatuatge a la polla que posava "No us fallaré", tots nosaltres, això és el que portem nosaltres, amb lletra Arial 12. Després ens ho vam menjar amb patates perquè a Sandro Rossell el van declarar no culpable. Vol dir això que ara actuarem diferent? Rotundament no. Estimats amics, nosaltres aquí
ho tornarem a fer. Sí, Bartomeu, entra al Talego, en aquesta casa ho celebrarem exactament igual, perquè si una cosa caracteritza aquest projecte horitzontal i fins i tot multidisciplinar, que és la Sotana, és que aquí no s'aprenen les lliçons. No. Vale? Oh. I també perquè Bartomeu ens va enviar un burofax amb una amenaça de querella per una puta Nadala, i jo crec que la venjança i el ressentiment són sentiments igual de nobles que qualsevol altre. I fins molt bé, molt bé, Manel. És així, Manel. És així. Oh. Sí, president! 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 Passem a la segona novetat. La primera ha quedat clara. La primera novetat és el tema del forensic i la due diligence que els Mossos han demanat al Barça. La segona novetat important del cas Barça-Gate és, atenció, que es confirma el que fa uns mesos ja van avançar alguns mitjans, que és que Josep Maria Bartomeu guardava contractes originals d'Aitres Ventures a casa seva. President! En aquest cas. A on els devia guardar? Ja ara parlarem. Ho veiem a la imatge. Qui estigui veient el programa per YouTube, si no ho esteu veient, us explico molt ràpidament. Són 5 contractes de menys de 200.000 euros que Bartomeu guardava a casa. Vale. N'hi ha un d'Aitres Ventures, sí. NSG Chile, bueno, Coyote Express, Futuric, Futuric S.A. i IT Uruguay. No sé si recordareu que ja vam parlar en aquesta mateixa secció d'una d'aquestes empreses, que no sé ni si són empreses de veritat, que es deia Coyote and Big Data. Aquí es va parlar de Coyote and Big Data. Ara, per algun motiu, això es diu Coyote Express. Jo he fet una mica de recerca a marca de la casa, o sigui, jo he buscat Coyote Express a Google, però entre cometes, perquè recordeu que si busques coses entre cometes a Google, tu immediatament estàs fent el periodisme. Sí, si tu busques sí, entre cometes, estàs fent el periodisme. Ja, el que passa és que hi ha un huevo i mig d'empreses de missatgeria que es diuen Coyote Express. Clar. En podem veure algunes quantes en pantalla. Són empreses que es diuen Coyote Express i que tenen logos absolutament de moltíssima qualitat. Aquest és un Coyote Express. Han agafat directament el de la Warner. Han agafat el Coyote de la Warner, i aquest és un Coyote de la Warner anant amb moto i fent un cavallito. Vale? Amb una Harley. Logos amb de... una roda punxada, eh? Amb una... Mira, si té mèrit. Sí. No sé si recordareu que vaig donar el mail de contacte de Coyote and Big Data i els hi vaig demanar als oients que enviessin fotos de Castellfollit de la Roca. Sí. D'acord. No ho feu més, m'han dit que és il·legal. Això que vaig fer, no es pot fer, no es pot fer. Imagina't tu anar al Talego per això. És un marron que flipes. Clar, hi ha gent que ha matat a 10 persones i tu estàs jo estic allà per haver dit a la gent envieu, sisplau, fotos de Castellfollit de la Roca. És, jo els marrons els calculo segons la dificultat d'explicar-li a la teva mare. O sigui, si tu ve la policia, se t'emporta a casa i tu li has de dir, mira, és que jo la Sotana vaig dir envieu fotos de Castellfollit de la Roca. La teva mare et fa una sopa de ceba. Molt difícil. Molt difícil. Vés a dutxar-te. Massa difícil de contextualitzar. Continuem amb el cas Barça-Gate. Els Mossos van trobar contractes originals que Bartomeu guardava a casa, ara mateix de en Joel. On els van trobar? On els havia guardat? Era a casa seva? Sí, segur. He recuperat un article del Nacional del mes de març passat i diu textualment. Aviam. Ho veurem també en pantalla, però jo ho llegeixo igualment. Dilluns 1 de març, a les 8:30 del matí, els Mossos d'Esquadra tocaven el timbre de casa Josep Maria Bartomeu. Va obrir el seu pare. L'expresident del Barça és dins amb la seva mare quan es presenten 4 policies i un secretari judicial. Pregunto, pot ser que Bartomeu guardés els contractes no a casa seva, sinó a casa dels seus pares? Bravo, Bartomeu! O viu amb la seva mare, que encara seria més... I el seu pare. O sigui, els contractes que possible l'acabin enviant al telèfon, els va guardar potser a casa. No, pare, sí, pares. No és això una imatge meravellosa? Absoluta. Bartomeu diguent a la seva mare, no, mama, és una cosa que li estic guardant a un amic, sí, com si fos així. Una redacció. De tema lliure. Els Mossos no només van trobar aquests contractes a casa dels pares de Bartomeu, sinó que hi van trobar també unes anotacions que havia fet Bartomeu a mà, això ho va filtrar a la premsa fa poques setmanes. Era com una espècie de manual d'autodefensa per defensar-se quan els pillessin amb el carrito de los helados, com va passar. Eren 5 punts escrits a mà, molt esquemàtics, i curiosament van ser punt per punt l'estratègia mediàtica de la Junta de Bartomeu després que saltés l'escàndol del Barça-Gate. ¿Vale? Ho veiem en pantalla, els llegeixo molt ràpidament. 5 punts. 1. Recomendado muy próximo gobierno. 2. Distribuido áreas club. 3. Monitorizamos. Sí. Acciones fake. No. 4. Price igual a valoración, contratos y servicios recibidos. Y 5. Compliance, relación, contratos, accionistas. No entenc res. És exacte, és una mica el discurs de que ell va pensar, si mai ens pillen, o ara quan ens han pillat, ara amb el rotllo d'Aitres Ventures, sí, el que hem de dir nosaltres és que ens ho van recomanar algú molt proper al govern, clar, que ho van distribuir a les àrees del club, que nosaltres monitoritzàvem però no fèiem accions, no fake, fèiem accions fake, i que les altres ja no s'entenen. Saps que és important quan s'estalvien els articles indeterminats. Exacte. Llavors, no hi ha pressa per D, no hi ha pressa per la. La imatge que a mi m'agradaria, que
tinguéssim ara un moment tots al cap de Bartomeu apuntant aquestes merdes en un paper i guardant-lo a l'habitació de casa dels seus pares, amagant-ho a l'escriptori juntament amb els VHS porno. Bartomeu a casa dels seus pares. És que és pràcticament, te l'imagines apuntant-se coses a les mans que no, per no oblidar-les, en plan Messi blanc, Dembélé negre, és una mica el Bartomeu. En tot cas, això, però aquesta segona novetat del cas Barça-Gate podria acabar sent contraproduent pels nostres interessos. Què dius? Perquè jo crec que és molt probable que l'advocat de Bartomeu pugui argumentar a partir d'aquí molt fàcilment que el seu client no està en plenes facultats i que, per tant, no entri a la presó finalment Bartomeu, sinó que el posin a enroscar taps d'ampolla en una fàbrica. Així, no està mal, com a final de Bartomeu. A posar les etiquetes als metxeros. A posar les etiquetes... Això hi ha algú que ho fa? No lo quemes el gas de metxero. Diuen a vegades, les etiquetes estan mal redactades, perquè ho fan... Com Bartomeu, gent com Bartomeu. Sigui el que sigui, ho seguirem molt de prop i ho explicarem, com sempre, aquí a Informa Vidal. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí García, tu m'has dit que avui et ficaves als descansos, que ja fa fred. M'ha ficat els descansos, que no tinc. Bueno, no, que ja tens... Vull dir, que ja fa fred, que ja... Exacte, ja fa fred, ja hem tingut una borrasca, un huracà, tornen a estar les pistes plenes. Al final... Arriba l'hivern, Andreu, per tant... Què? No pot arribar... Què? Cap altra cosa... Què? Que no sigui temps de neu. Oh! Benvinguts una setmana més al Temps de Neu. El programa de les persones que tenen 40 paraules diferents per referir-se a la neu. El programa dels esquimals i dels Joel Joan. Diem que... Gràcies per on vas. Bona setmana pels amants de la neu. Mala setmana pels amants de... No tenir un temps de merda. Les pistes tornen a lluir exuberants del líquid element congelat. Gràcies al Dana. Un petit apunt. Dana no és una borrasca. Sí. Dana és l'acrònim de depressió aïllada a nivells alts. No foc. O sigui, el que pateixo jo cada dues setmanes. Riem de la salut mental. I com se'n cura? Se m'acura mirant vídeos de còmics morts a YouTube i fumant-me un tronxo de CBD. De CBD. Molt bo, És a dir, no se'm cura. Me n'oblido que ho tinc. Sí, senyor. La diferència és important. Més endavant repassarem l'estat de les pistes. Sí. Però abans... Anem. Recomanem l'escapada puríssima. Uau! La puri escapada, no? També. Per aquest pont de la Puríssima us recomanem una escapada molt especial. Hòstia, quina serà? Si us agrada la tranquil·litat, agafeu la vostra GoPro, els vostres esquís Rossinyol i el vostre anorac de la marca Patagònia i acompanyeu-nos a un lloc que fa feredar. Per fora i per dins. Es tracta de l'estació d'esquí abandonada de Vilobet de Vilobí. Vilobet de Vilobí? Una estació d'esquí fantasma que va tancar fa 25 anys. Wow. Telesilles rovellats. Trineus enterenyinats. Les aranyes, terenyina que terenyina, terenyina que terenyinaràs. Avui en dia, a l'estació de Vilobet, encara s'hi senten els crits dels esquiadors que van morir sota una allau. Wow. Una allau de felicitat. I de neu. És el més important, al final. I justament a Vilobet de Vilobí és on no viatjarem pel nostre següent reportatge. Uau, quin canvi. Ostres. Sents el piano groove? Sí. El reportatge d'avui viatgem a Valls de Valira, a l'Urgell. Allà hi coneixerem un personatge ben especial, en Ponzi Salaric. Qui? Amant de la neu, el jazz i els nens. Ui. Tres coses diferents. Afortunadament, cap dels tres, literalment. El piano groove. En Salaric és un apassionat dels clàssics de jazz, com ara Dexter Morgan, Barry Rosenthal i d'altres noms que m'he inventat.
Apa. Pons i Salaric sempre ha volgut acostar el plaer del jazz i l'esquí als més menuts. Per això, l'any 2020 va crear la Mountain Jazz and Ski Studio, la primera escola de jazz i esquí per a nens. Quanta cosa junta. Bueno, té sentit. Clar, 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 clar. La particularitat és que l'ha situat al cim d'una muntanya que es diu el Pic de Salòria i que està a 2.800 metres d'alçada. El problema? No hi ha nens. Cap nen a centenars de quilòmetres de la rodona. Només un autèntic infierno blanco. Canto jo i la muntanya balla. Sol, a 50 graus sota zero, assegut davant del seu vell orga Yamaha, en Salaric interpreta les velles melodies de Montgomery Fomerman. Uau! Un dels seus jazz més preferits? Sí. O un nom que m'acabo d'inventar? Totalment. No, no ho sabrem mai. Aquest existeix. Montgomery Fomerman? Me l'he inventat. Mai. Montgomery, gràcies per aquestes notes. Quina baixada d'escala. Deia Mongo. Cap nen entra per la porta de la Mountain Jazz and Ski Studio. L'únic públic d'en Salaric són guineus famèliques, aus rapinyaires i llops salvatges que li arrosseguen els turmells. I panorama. Ja ha perdut un peu. Això vol dir que només li queda... zero peus, perquè l'altre el va perdre escalar la muntanya. No, clar. Me digues esto. Arribant-hi. Salaric. Com un colom d'aquells que no té peus. De vegades fa la broma de fer-se una muntanyeta de neu als turmells com si fossin sabates. Montgomery. Ah, no, Montgomery no es diu. Però en Salaric no es rendeix. Salaric. És un emprenedor de la neu. O com ell mateix diu, un entrepreneu. Mountain Jazz and Ski Studio. Perquè ja sabeu què diuen. Un home amb una gran idea és un boig fins que... l'helicòpter del RAC sou el treus que... què? Què? Fins que l'helicòpter del RAC troba el teu cadàver devorat per llops salvatges. El llop salvatge per diferenciar-ho del llop domèstic. Per llop salvatge. Bona sort, Salaric, que la música no pari de sonar. Era! Com sona això? I ara sí, repassem el cop de les pistes. Ho fem amb l'ajuda del meu inestimable i borratxíssim amic Andreu Joanola, el Ponzi Saladric dels Caps Grossos. Bona nit, Andreu. Bona nit, Magí. Comencem, si et sembla bé, amb Gran Valira. Gran Valira. Neopols, 15 remuntadors, un progre espanyol en riència del joc del calamar, mentre ell escriu relats on personatges de Majadahonda diuen coses com «maldita sea», «así que» o «de veres». Guim, si et sembla, amb Soldeu al Tarter. Neopol, 18 remuntadors, un altre progre espanyol que se'n riu del joc del calamar però recomana veure pel·lícules com La semilla del diàbolo, Teléfono rojo, Volamos hacia Moscú, o Dos colgados muy fumados. I si et sembla, ja acabem amb Porte Pimogal. No podria ser de cap altra manera que Neopol, 13 remuntadors. 13, eh? Puta Espanya! La Sotana, més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Pot ser que hagis recordat avui que existia Temps de Neu. Sí. I pot ser que aquesta secció es digués Fems de Neu i te n'hagis oblidat. És veritat. Crec que sí. No, si no recordaves que tenies una secció paròdia de Temps de Neu. I cal recordar... perfecte. El Gepetto dels esquís. El Gepetto. Jo no sé si recordar... El Gepetto dels esquís. El Gepetto dels esquís. Hòstia, el Gepetto. Un no, un nen fet amb uns esquís de la marca Rossinyol. El Gepetto dels esquís era... Bona sort, Gepetto dels esquís. Ja no sona, aquest. Passem a la secció de la secció, eh? Al joc de les portades aquest que faig. Faig dues rondes avui. Dues rondes faràs avui? Faig dues rondetes, si l'Enric m'ho permet. Queden 3 minuts, però al final farem una miqueta més, allargarem. Si això és qüestió d'aquest... Si al final no hi ha ningú aquí, vull dir, és casa nostra. I al final casa meva és casa vostra. Si és que hi ha... cases d'algú. Cases d'algú. Ara no hi ha ningú. Deu estar al lavabo, home. Magí García. No, ha marxat. Comencem amb tu. Ha marxat? Sí. Ah, que tancaran? Tancaran els altres. Té un altre programa. Magí García, els quarts de final, els quarts de final de la Champions de l'any passat van enfrontar el Madrid i el Liverpool. Els blancs van guanyar a l'anada per 3-1 amb dos gols de Vinicius Júnior. Timorès. El diari es va titular Vini Vidivici.
Vini, vidi, vici. No, para ja de tot tu, eh? No tinc cap dubte que és absolutament verosímil i correcte. Això és correcte? És correcte. Això va passar? Per tant... El diari has? Jo tinc... Què dius? Tinc... Tens? Què? Un punt o zero. És correcte! És correcte! Bravo! Molt bé, Magí, hòstia. I t'ho mereixes, estan ratxes. Joel Díaz de Fúries. L'any 2011, Valentino Rossi va fitxar per Ducati després de 7 anys amb Yamaha. No ho has vist? No, no ho he vist. Bar. I Cavalino, bar. I Cavalino rampante? Cavalino, hijo de puta. Cavalino, hijo de puta. No, ja, hombre. Val, no, per què deu això? No, jo em defenso, tio. L'any 2011... No, sóc un... Recordes? Una ovella, jo. Joel, recordes l'any 2011, tu, què feies? Home, agafa un cagarro i es monza. L'any 2011, tot el dia feia això. No, l'any 2011 jo tenia 30 anys. Estaves al paro i t'estaves tenint comunicació audiovisual. Estava deprimit en aquell moment, medicant-me molt fort. L'any 2011, Valentino Rossi va fitxar per Ducati després de 7 anys amb Yamaha. Sí, senyor. Rossi no va quedar entre els 10 primers... Il dottore! No cridis. Rossi no va quedar entre els 10 primers en les 3 primeres curses del Mundial. En declaracions després de la tercera cursa, Rossi va dir que les rectes, la seva moto era molt més lenta que les Yamaha i sobretot... que la Honda, i així veritat, no eh? Podia competir. Perdó, per què havia fitxat? Per Ducati. Per Ducati. Ah, no, per Suzuki. No, per Ducati. Per Ducati. El diari es va titular Valentito Rossi. Valentino. Valentino. No, no Valentito. Valentito Rossi. Diari As. És mentida, això. Això m'ho he inventat jo? Sí. Això jo m'ho he inventat avui a casa no meva. No t'ho has inventat perquè és un xiste. És un xiste que ja existeix, però jo no existeix. Crec, jo no crec que el diari Marca l'utilitzés en aquest moment. El diari As, el diari As. El diari As. És mentida? Sí. És correcte! Fàcil, molt fàcil. Manel Vidal, el 2015, Marc i Pau Gasol es van convertir en els primers germans que saltaven en sí, la sacada senyor. Inicial d'un All-Star de la NBA. Sí, senyor. Sí, senyor. El diari Marca va titular Gas All-Star. Sí. Aquesta la veus, eh? Hi vaig. Gas All d'All. Hi vaig. All està, hi vaig. Eh? Hi vas, eh? Hi vaig. Hi vas directe, eh? Hi vas directe. És correcte! Oh! Primer pleno de l'any. Vale. Ara deixa de ser una competició. Ara estem tots junts ara torna a ser, ara un pleno. Magí Garcias. Aquesta última jornada ens ha deixat la victòria de l'Espanyol contra la Real Societat amb un solitari gol del veneçolà. I Ángel Herrera, Mundo Deportivo, ha titulat. A l'Espanyol se li aparece un Yángel. Per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. Aquí, Mundo Deportivo? Mundo Deportivo, eh? A l'Espanyol se li aparece un Yángel. És molt llarg, no m'ho crec. Aquest no el veus? No, mentida. A l'Espanyol? És mentida. És mentida. El Gepetto dels esquís. El Gepetto dels esquís. No! Tonto! Tonto! Cosa vostra, eh? Sempre n'hi ha una de molt difícil. Nosaltres no hem dit res. Era d'avui, eh? Avui el Twitter anava ple d'això, eh? He pensat que ja la sabríeu, aquesta. Sí? Sí. És que ja no... Va, que vaig a guanyar. Ja no... Estem treballant. Jo miro... Sí. Estem treballant. Estàs preparat? Jo miro papers. A principis de temporada, Eden Hazard es va tornar a lesionar per 11a vegada... Jo, de veritat. A principis de temporada, Eden Hazard es va tornar a lesionar per 11a vegada des que va fitxar pel Madrid. Porta més lesions que gols i molts diuen que és per culpa de que no es cuida. L'articulista del diari As, Juan Gutiérrez, va titular el seu article. Que te den, Hazard. Que te den. Que te den. Hazard. Que te den, Hazard. Juan Gutiérrez, articulista del diari As. Pot ser veritat perfectament. Venint de Juan Gu. Jo li dic Juan Gu. És plausible. Eh? És plausible, aquesta te la creus, eh? Jo vaig dir el mateix. Què tenen? Hazard. Sí, sí, sí. No! Tonto! Tonto! Jo no t'he cridat tonto! Tonto! Tu, cabron! Jo no t'he cridat. Vale. Manel Vidal, pots emportar-te el joc del programa. Fort de programa. A la penúltima jornada de la Lliga. En el clutch! A la penúltima jornada de la Lliga 2012-2013 jugava el descens l'Osasuna i l'Elx. Qui guanyava enviava l'altre equip a segona divisió. Va guanyar l'Osasuna 1-2 amb un gol en pròpia porteria de l'Elx al minut 75. El diari Marca va titular Que mala l'Elche. El diari Marca va titular Que mala l'Elche. No. Aquest no el veus, eh? No hi vaig. Aquest no, eh? No hi vaig. Aquest no, eh? No però vaig. Gasol Star sí, eh? Sí. Però que mala l'Elche no, eh? No. Vols guanyar, eh, Manel? Sí. Has guanyat! Has guanyat, Manel! Que és correcte! Has guanyat, hòstia! Manel, decile que se siente! Que estàs a tu mamà!
Fins aquí. Gran Manel, i t'ho mereixes. Ja està, ja està. Amb alguna pena. Estaves passant també per uns dies perduts, tio. No, i amb això tiro jo un dia. Això tires tu fins demà, mínim. Fins demà al matí. T'emportes el joc del programa, sobretot. Només recordar-vos que dilluns que ve no farem programa perquè és la Puríssima i cadascú de nosaltres té el típic viatge programat. Què teniu? Jo no tinc res, eh? Jo me'n vaig a Nàpels. Jo estic buscant ara. Jo vaig a Nàpels. T'agradarà molt, a mi m'agrada molt. Vols que et recomani llocs? No, no comencem. Sí. Tu, Manel? Sí. Jo havia d'anar a la Cerdanya, però vaig al cap de setmana següent. Tu vas a Andorra? Jo vaig a Madrid. A mi m'encantaria viure a Nàpols. Amb qui vas? De tant en tant. Un dia. Jo vaig a Madrid amb qui vas? Amb la Marina Ventura. Ah, vale. Sí. A veure la final de la Copa Davis. La final de la Copa Davis. La Copa Davis. La Copa Davis. Sí, m'agradaria... Puc fer un llamament, rapidíssim? Sí, la teva càmera. M'agradaria anar a veure un partit del Nàpols. Sí, hòstia! Un partit del Nàpols. En aquell cap de setmana juga amb l'Atlanta. Atalanta Hawks. Per favor. Aleshores, no et soc capaç de trobar entrades del Nàpols contra els Atalanta Hawks. La Maria vol anar a veure el Nàpols. Sí, per favor, si algú sap la manera de trobar entrades per veure Nàpols contra Nípols contra Atalanta Hawks, me faria molta il·lusió. Un DM? Frida Nàpols. DM, tu m'has dit on te vas? No ho sé encara, tio. Ho he de mirar, soc un desastre. Fareu llamamientos ja, bueno, a Madrid al final. Al final Madrid. Madrid és com un... Saps què diuen de Madrid? De Madrid al cielo, eh? Carrero Blanco. Tothom és d'allà, però ningú és d'allà. I el millor peix es menja a Madrid. Sí, senyor. I l'aigua de la xeta. I l'aigua de la xeta. Bueno, doncs ens veiem a Madrid. Jo vaig del 3 al 7. No, ens veiem a Madrid. Tu, Manel, no vas enlloc, eh, doncs? De moment no. Tu, Enric Usó, vas a algun lloc? Vas a Andorra, eh? Andorra, Andorra. Això del Patreon està donant. Ni el Poncho, tu ve. Moltíssimes gràcies. Visca Barça, visca Catalunya. I puta Espanya. I puta Espanya. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però tu estan innocents, això ho dic, no. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que no sigui més, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.